Eixida multitudinària en esta 30a edició de la Volta a Peu de València, en què enguany s'han apuntat més de 20.000 corredors. En primera línia els esportistes professionals i darrere els aficionats, que també han volgut fer els 8 quilòmetres de la prova. Corredors vinguts de tota la comunitat i moguts per motius ben diferents, des d'aplegar els primers fins a comprovar que encara estan en forma. A estos participants de la Volta a Peu no els importa el temps que han fet en la carrera. Ells tenen altres metes. Són persones que han patit un dany cerebral sever i avui volien demostrar que poden superar les conseqüències a poc. Ella hasta ahora no había andado, estaba en coma hace 10 meses, en coma vegetativo, y que ella quería cruzar andando. Bien. He superado la marca del año pasado. Estoy muy contento. Un ictus. Farà un any i mig. Està molt bé, molt d'ànim. És una competició plena d'emoció i esforç, que avui han fet acompanyats de vora 900 familiars y treballadors de la Fundació Nisa. Es un año más, que ya es el segundo en la carrera segunda, y la verdad es que para ellos, para motivarlos, es lo más importante que esté la familia apoyándolos en todo momento y los amigos. Des del 2008 participen en la Volta com a repte personal, conscients, com ells diuen, que darrere de tota línia d'arribada hi ha una altra d'eixida.